La Mancomunitat de la Taula del Senyà en els últims anys ha estat treballant i molt per tal de potenciar l'oli de les oliveres mil·lenàries i també en els últims temps per potenciar l'oli de les diferents varietats d'olivera que tenim aquí a la nostra zona. Avui amb el gerent de la Mancomunitat de la Taula del Senyà, el senyor Jaume Antic, a qui donem la benvinguda, parlarem precisament d'això, no? De tota la feina que s'ha fet en els olis mil·lenaris, en tota aquesta mostra que tenim aquí, però també amb els olis monovarietals i com cada un necessita una recepta o pot aplicar-se a una recepta en concret. Este és lo de Farga, que ja dic que és lo més comú i este el poden trobar pues, pràcticament a tots los molins, els 8, aquí a Ulldecona Comón, a la Grobotiga, però també a la Galera, Santa Bàrbara, Godall i per supost també als 4 de la Comunitat Valenciana. Si vols provar-ne un, a veure com ho trobes. Perdona, no? De com... Vale, este és lo més comú, com, sí. Com dius. A veure, és pa tomaca i a més és en oli de Farga. Bueno, pues, ara provarem una cosa ja més especial, perquè jo, sincerament, pa en all i raïm no n'havia menjat mai, així com tots qui no ha menjat pa amb tomaca. Ara podem provar este, afegirem un xorret més. I este oli és morrut. Morrut o morruda, també se diu regués, també se diu, a part de traiguera diuen rojal, perquè quan madura se fa de color roig. Este ja és un oli una mica més picant, per lo tant, bueno, pues suposo que es notarà a la boca. Molt bé. I acompanyat de raïm, eh? Acompanyat de raïm, sí. Este és el contraste. I ara passem a un altre. La sevillenca és un oli que la mateixa Fundació Alicia i l'Irtel lo declaren com molt dolç, més... I per lo tant, este simplement el que té és pa i sal en una mica d'oli. Per lo tant, és el més senzill. I a més de tots, quan els veus, sempre és el més verd, fort. Sí. Home, claro, perquè només se li veu lo... I a més, segurament, com ara s'acaba de collir, pues és molt verd i per tant és molt atractiu també. En aquest cas, l'empeltre. L'empeltre és un oli més característic de la part d'Aragó. Aquí tenim pobles a la Mancomunitat, com és Vall de Roures, Penyarroja, Beseit... I en aquest cas, aquest oli té unes característiques també i per això la Fundació Alicia pues, ha recomanat de fer-lo així. Molt bé. I llavors mos queda l'últim, ja que no tenim el marfil. En aquest cas és coquello. Este és un oli que només se fa a la Jana, allà n'hi ha bastanta quantitat i la cooperativa per això l'ha començat a fer monovarietal. Este en el xocolate, pues, bueno, és un bon contraste. També van preguntar quin tipus de xocolate i la Fundació Alicia mos va dir que havia de ser en un 70% de cacau. Per lo tant, a veure, no és cos tan forts, però tampoc... I no ratllat, sinó no, tauleta directa. En tauleta. I, francament, francament és el que dic.